Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem en aquest matí de dilluns, 17 de gener, després de repassar l'actualitat informativa del matí amb els companys dels serveis informatius. Temps per l'entrevista, avui per repassar l'actualitat política, l'actualitat en general de la ciutat amb el seu màxim responsable polític, l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà. Senyor Ricomà, molt bon dia. Molt bon dia. Bon dia i benvingut al programa. 17 de gener, 17 dies del nou any i encara no tenim els pressupostos municipals del 2022. A dia d'avui, ara mateix, com estan les negociacions? Bé, a mi el que transmeten els negociadors és que les coses van molt bé, que les coses van molt encaminades, que els punts de trobada allò són pràcticament gairebé, si no tots, la gran majoria, els importants són i són tots. Per tant, jo crec que això es desencallarà definitivament en pocs dies. Així ho espero. I es desencallarà en positiu? Sí, és clar, a dir, que tindrem clar, pressupostos? Quan dic desencallar, vull dir que l'escoll que ja desaparegui es puguin aprovar pressupostos, que al final és pel que estem treballant, és el que la ciutat necessita, els pressupostos per treballar. Hem de pensar on som, a la situació que viu la ciutat. La ciutat i tot, i la resta de ciutats. Estem sortint d'una pandèmia, ha estat una època dificilíssima, amb el qual el suport de l'Ajuntament als sectors productius ha sigut molt clar, també una inversió social molt important, i ara davant d'aquesta situació de recuperació econòmica els necessitem tots, i el millor per fer-ho és tenir els pressupostos aprovats de manera més àmplia possible. Està costant més que en altres llocs? Sí. I a més està costant de manera una mica curiosa, no? Perquè quan sentim els màxims responsables d'alguns partits, sobretot de partits que han governat durant molt de temps, com els socialistes, que diuen que a tot arreu ha d'haver el diàleg, ha d'haver un acostament, ha d'haver un fer les coses junts, resulta que aquí els costa seure a parlar i a negociar. Però, en tot cas, la ciutat tirarà endavant, segur, perquè la voluntat de treball hi és i la ciutadania ho necessita. Demanarà perdó a l'espai polític d'en Comú Podem, com alguns dirigents de Podem li han demanat per el que consideren expulsió del govern ara fa 6 mesos, quan va haver-hi el canvi precisament a l'equip de govern? El primer que hem de fer és aprovar pressupostos. Per tant, el primer que hem de fer és fer junts un programa que, de fet, està molt alineat amb el programa inicial que vam pactar ja amb Comú Podem, que és un programa que més es manté actualment amb el govern actual, les línies mestres són les mateixes, i aquí hi ha aquesta voluntat, doncs, de tirar endavant. Primer és això. Després, el que està claríssim és que els dos partits, els dos espais, com era parlar amb ells, partim, diguem, d'una interpretació diferent dels fets. La nostra és una que no coincideix amb la seva. En tot cas, si s'arriba al que és important, que és l'aprovació dels pressupostos, trobarem una fórmula perquè ells es puguin sentir una miqueta reconfortats en aquest sentit, en el sentit de que nosaltres en cap moment ho vam plantejar com un menysteniment. Al contrari, segurament, pel que s'ha vist, es devíem equivocar amb alguna cosa. En tot cas, buscarem la fórmula per arreglar això. El que no posarà en joc aquesta solució és el fet de poder aprovar el que ens interessa més. És tot allò que doni sortida a l'economia local i també a les inversions socials i productives que volem fer. Diu que buscarem una fórmula, insisteixo, però demanant com disculpes, entenent que se sentin còmodes d'alguna manera l'espai dels comuns i de Podem per aprovar precisament els pressupostos, perquè ells, de fet, van formar part del govern durant la primera part del mandat. Sí, van formar part del govern i, al nostre entendre, ens agradaria que siguessin formant part del govern. Ells ho van interpretar d'una altra manera. En tot cas, la veritat, crec que el focus s'ha de posar on s'ha de posar, que és que la ciutat tiri endavant, que els pressupostos és millor sempre tenir pressupostos que no tenir-los. Es pot treballar sense, sí, si ho convé ho farem, però el que volem fer primer que res, com a prioritat, és tenir els pressupostos. A partir d'allí, si la fórmula ha de passar per algun tipus de declaració que compensi el que per ells va ser un mal gust de boca, doncs ja buscarem la manera de poder fer-ho. Vostè se'n penedeix de com van anar les coses en aquell moment, el juny del 2021? Nosaltres vam fer... Si tornés a passar la situació, ho faria potser de manera diferent? Segurament ho podríem fer millor, perquè si va donar peu aquest malestar, que no era ni molt menys ni remotament la nostra intenció, és que potser podríem fer millor. Però també li he de dir que era absolutament necessari ampliar govern. Era necessari i crec que, a més a més, s'han donat bons fruits, perquè més gent treballant i més gent capaç treballant doncs donen millors resultats. I això nosaltres mai ho vam voler assenyalar com un menysteniment a ningú. Per tant, si en aquell moment es va produir aquesta sensació per d'ells, que no era ni molt menys la nostra intenció, ja dic jo, ja buscarem la manera de poder
poder solucionar aquest malentès. Hi ha la possibilitat, senyor Ricomà, de tornar a convidar a la regidora Carla Aguilar Conilla que participi en el govern? De fet, nosaltres mai ho hem descartat. Per tant, en aquest sentit, nosaltres mai ho hem descartat absolut. I crec que és una vegada amb explicitat. Potser fa molt de temps que ho hem fet, però en tot cas, mai no tancar les portes a qui fossin. L'oferta o el moment de la negociació està ja tancat en el sentit de que ja no hi ha possibilitat de més ofertes i ara el que es tracta és d'acabar de negociar els últims serrells? Jo, el que a mi transmeten és que les peticions que va fer en Comú Podem van estar contestades la majoria de manera satisfactòria i que el resultat de la reunió va ser satisfactòria. Van sortir, diguem, els dos grups amb la sensació, els negociadors, de que les coses havien anat molt bé i que han avançat força bé. Això és el que a mi em transmeten i entenc que és com va ser. Per tant, confio que en pocs dies es pugui tancar aquests pressupostos. Voldria desencallar el tema aquesta setmana? Ho dic per un tema també de calendari, no? Van passant els dies, sí. Ja estem a 17 de gener. Es posa algun termini? No hem fet un termini, perquè això a vegades són com ultimàtums que obliguen a fer coses forçades. Sí que hem fet és un camí, diguem, normal. Aquest camí normal, ja dic jo, passava per aquestes reunions, que es va fer fa pocs dies, el divendres, i pel que ens diuen, aquests pròxims dies tindrem ja una resposta que entenem que serà gairebé la definitiva. Per tant, sí, m'agradaria que les coses s'acceleressin i acabessin, però vaja, ja li dic jo, de moment, mentre no s'acceleren, l'alternativa és seguir governant amb uns pressupostos prorrogats, que no és la millor de les opcions, però que està damunt de la taula, evidentment. Què suposa precisament això, els pressupostos prorrogats? Ara posem-nos en el pitjor escenari, en què no hi ha acord per aprovar els pressupostos del 2022. Com influeix uns pressupostos prorrogats? Desapareixen, per exemple, inversions previstes, projectes nous? No, a veure, primer que res és que les coses s'han de desdramatitzar. O sigui, hi ha moltes administracions que han treballat anys amb pressupostos prorrogats. El que t'obliga? Doncs t'obliga a partir d'un punt de partida anterior al que estàs, de l'any anterior. I el que t'obliga a fer és que una sèrie sobretot de despesa que estava feta de manera nominal, ara està de manera genèrica, i llavors el que vol dir és que has de fer una sèrie d'objectius de crèdit per anar introduint una sèrie de partides. Això és més feixuc, dona més feina a tothom, als tècnics, però també a l'equip de govern, però escolta'm, aquí hem vingut a fer feina. Vull dir, si aquest és el gran problema, la feina la farem. Sempre és millor, evidentment, teniu ja d'entrada tot pactat, però al final és posar nom a cada una de les partides, i evidentment, quan les partides tenen una definició molt clara i són per entitats, per accions, per actuacions que beneficien a la ciutat, jo crec, raonablement, que ningú s'hi pot oposar perquè no tindria cap sentit. Per tant, una o altra, treballarem d'una altra manera, treballarem més, farem una cosa que potser no s'ha fet mai aquí a Tarragona, d'acord. És que, de fet, hem vingut a fer coses que no s'ha fet mai aquí a Tarragona, des del primer moment. Per tant, això no ens fa por, però seguim pensant que el millor, el pla A, és pactar els pressupostos. Descarta la moció de confiança en cas de que no hi hagi pressupostos. És a dir, descarta l'escenari que està passant a Lleida, el seu homòleg, l'alcalde, també d'Esquerra Republicana, Miquel Pueyo. Sí, nosaltres el vam descartar per una senzilla raó. Vull dir, al final, la moció de confiança, que en principi, si no aproven pressupostos, evidentment, en principi la perds, la confiança, per tant, has d'anar a la moció de censura, és quasi gairebé dir-li a l'exposició, escolta, fem una moció, posem-la damunt la taula. No, escolta, no. Si vol, vol fer una moció de censura, que s'ho treballi, que s'ho prepari, i que ho senti. Però el que és evident és que ara mateix, i amb tots els aspectes del món, no veig a l'altra banda, sota el partit més gran, no hi acabo de veure aquest sentit d'amplitud de mires, de tirar endavant, de pensar primer en la ciutat. Per tant, jo crec que deixar-la fer fàcil un traspàs no és bo per la ciutat, de cap manera. La ciutat ha de continuar amb aquesta idea de canvi que va ser majoritària a les darreres eleccions, i amb aquest canvi, ja dic jo, aquest canvi tothom és convidat, vull dir, ningú ha de quedar fora per sempre, no? Les coses és qüestió d'agafar, de tornar a situar-se en la realitat és la que és, la que la Tarragona del segle XXI serà diferent al segle XX, i llavors fa falta treballar a partir d'algunes premisses que són les nostres, que són molt clares i que penso que són compartibles, que bàsicament és la cohesió social i sostenibilitat mediambiental. A partir d'aquestes partides estem nosaltres treballant. I benvingut sigui tothom. Mm-hmm. L'oposició, senyor Ricomà, però l'acusa precisament de ser el primer alcalde d'aquesta etapa democràtica incapaç de tenir els pressupostos a 1 de gener. Sí, clar, ja podem fer-ho al revés, no? Podem parlar de que la primera oposició que no fa el gest de generositat i d'amplitud de mires d'aprovar els pressupostos. Per tant, això té dues direccions. En qualsevol cas, i en clau més interna. Jo vull dir una cosa, si em permet, però nosaltres com vam fer l'oposició nostra, que va ser una oposició, jo crec, que rigorosa, vam aprovar partides importantíssimes.
estan en oposició i no tenien tampoc cap rèdit immediat, l'únic rèdit era per ciutat. Jo recordo que l'aprovació final del pla parcial BP10 el vam aprovar, tot i que no estava, diguem, de les nostres prioritats, però vam entendre que la ciutat no podia callar-se allí. Recordo també que havia la necessitat d'incorporar una partida de 7 milions amb un préstec per inversions. Nosaltres estàvem en oposició i pràcticament no vam negociar les inversions, però vam entendre que la ciutat tiraria endavant millor amb aquests 7 milions disponibles que no tenir-los. I vam ser l'únic grup d'oposició, l'únic que el va aprovar. Per tant, quan parlem de generositat i quan parlem d'amplitud de mires, parlem perquè nosaltres abans ho hem fet. I pensem, i com pensàvem abans, que primer són els ciutadans, primer la ciutat, i després són ja aquestes, diguem, picabaralles de curta volada, on ens sembla que estem massa, ara mateix massa immersos. Demana, millor dit, vostè, responsabilitat als grups de l'oposició. Li pregunto algunes qüestions perquè també els ciutadans que ens estan escoltant i veient entenguin el panorama en cas de que tinguem pressupostos prorrogats. Per exemple, obres anunciades pel govern i que s'han d'executar aquest 2022. Obres aquelles que podem dir de microurbanisme perquè són molt importants per la vida quotidiana, com les reformes del carrer Canyelles i Orosi. Això, amb pressupostos prorrogats, cauen? No, a partir d'inversió no decau. El que, el que s'ha de fer en tota l'altra feinada és amb la despesa, amb les partides de despesa. A partir d'inversions no cau, per tant, les obres es tiraran endavant. Això volem donar molta tranquil·litat a tothom. Afecta, per exemple, a la redacció del nou POM, o com que es tracta aquí d'un tema molt a llarg termini o a mig i llarg termini, això no afecta? A veure, afecta sempre perquè aquí el que s'ha de fer és incorporar el personal, fer contractes programa, fer una sèrie d'accions, tot això afecta. O sigui, a totes les partides que tenen que veure amb despesa, afecta. Afecta en el sentit de que es obliga uns processos més complicats, més llargs, més negociats, etc. Sí, és així, amb totes. I afecta, doncs, també les partides que van, evidentment, les entitats, els clubs esportius, els convenis de cultura, etc. Tot això afecta, perquè passa de ser, dic jo, com pot ser, unes partides que estan assignades amb una partida general més gran de la qual has d'anar fent aquests bocins i has d'anar passant tot per comissió i per ple. Altra cosa és, de veritat, que algú paralitzarà la ciutat i impedirà que les entitats que estan funcionant, aquestes que donen vida a la ciutat, socials, esportives, es quedin sense partida? De veritat passarà això? Jo crec que no, de veritat. Per tant, podem treballar en aquest marc, no és l'idoni, perquè ens obliga molt, ja digui, tothom, començant pels tècnics, però al final posarem coses davant el mirall i cadascú s'haurà de posar davant el mirall. I dir, escolteu, juguem a fer un festival que té la seva repercussió de qualsevol tema. Votarà algú en contra? Algú s'hi oposarà? Algú diré per aquest punt de paràlisi de la ciutat? Entenc, sincerament, ho vull entendre, que no hi arribarem. I una altra pregunta també amb aquest to pedagògic perquè la gent ens entengui. Això, per exemple, una possible pròrroga de pressupostos pot afectar tot el tema dels ajuts europeus que s'estan demanant en diferents àmbits? Passarà de manera molt semblant. El que haurem de fer és, davant de cada ajut, buscar la partida d'aquell moment per fer-ho. Vull dir, passem de partides més genèriques, una feina molt més de detall, molt més de cosir, més així. Però, evidentment... Alenteix en totes les maneres els processos, no? Bueno, el fan més feixucs, però nosaltres, a més, vull explicar-ho, perquè amb el tema de ajuts europeus estem presentant pràcticament la gran majoria de convocatòries. Estem treballant per temes de turisme, per temes de mobilitat, en quant a flotes d'autobusos, etc., temes mediambientals, temes que afecten també el medi ambient, la franja litoral, la recuperació del riu, amb altres qüestions, i també el que és l'agenda urbana, la ciutat més pels vianants, descarbonització, etc. Doncs estem pràcticament en totes aquestes lluites de manera competitiva i jo crec que amb possibilitats. Tenim un equip tècnic que se'n cuida precisament de coordinar totes aquestes convocatòries, que a més cadascuna té uns aspectes molt diferents una de l'altra, però estem treballant i jo crec que amb molta feina, amb rigor, amb reunions molt continuades, i en aquest sentit estem optant a tot allò que podem optar. A l'espera de veure si doncs es desencallen definitivament en els pròxims dies els pressupostos municipals, alcalde, li pregunto per algunes qüestions que depenen directament d'altres administracions. Per exemple, en vam parlar en l'última entrevista en aquest programa
programa fa uns mesos sobre el tema de Tabacalera i la possible ubicació del fòrum judicial. Encara no sabem res de la Conselleria de Justícia, com a mínim l'opinió pública. No sé si vostè en té alguna informació, algun avanç en aquest tema. La veritat és que el tema que depèn de les administracions, aquesta parada que hi ha hagut de tants mesos de no haver govern a Catalunya, també tampoc ens ha afavorit gaire, perquè una mica ho paralitzat, però sí que hem recuperat doncs, la feina que s'havia fet. Amb justícia, amb l'anterior departament, ja havíem estat avançant la possibilitat de que hi havia diverses possibilitats per fer ciutat judicial, i una, clarament, és la Tabacalera, és una possibilitat. El que no tenim ara encara, i estem esperant perquè és el retorn, és dir, exactament on ho voleu fer. Hi ha una cosa claríssima. La Tabacalera ens la deuen, des de fa moltíssims anys. Tarragona no pot ser que no tingui, perdó, la Tabacalera, la ciutat judicial, no pot ser que no tingui una ciutat judicial com tenen altres capitals de demarcació. Això és innegociable. Llavors, en aquest sentit, hem de fer una proposta que sigui clara. La proposta, per part nostra, som molt flexibles. És a dir, el que no farem és tampoc regalar patrimoni així com així. Però amb la mesura de que qualsevol operació, sigui on sigui, es comporti doncs, les compensacions, l'estudi, el que és lògic, el que podem assumir, doncs, evidentment, posem totes les facilitats perquè sigui. Però necessitem ara mateix la proposta clara i definitiva per part del Departament de Justícia. Mm-hmm. A Tabacalera també hi hauria d'anar, i a més està previst, planificat des de fa anys, la biblioteca. La biblioteca que ara està al carrer Fortuny, al carrer Gasòmetre, la biblioteca provincial, que recordem, és titularitat de l'Estat, però la gestiona la Generalitat. El tema del fòrum judicial podria trastocar els plans respecte a la biblioteca? Sí, el que no pot trastocar de cap manera, és que necessitem una biblioteca provincial i necessitem un fòrum judicial. Això és innegociable. En quant a les condicions i les situacions, a veure, al final, per part nostra, el que no farem serà bloquejar cap situació, evidentment. Sempre que es doni pues, una situació d'una inversió que és justa, que és el que mereixem, que és equitativa amb altres ciutats, etc. Però, al principi, nosaltres no tanquem en res. Per tant, el que volem sigui propostes clares, damunt de la taula, fermes. I per part nostra hi posem totes les facilitats perquè es puguin dur a terme. Però m'entén que la biblioteca hauria d'anar amb un dels magatzems de Tabacalera. No era un magatzem. La biblioteca en principi estava previst per una part de l'edifici central. En tot cas, segueix sent la primera opció nostra, però al final, si l'opció aquesta ha de canviar d'ubicació però és bona i està, diguem, ben dotada i soluciona el problema, doncs tampoc ens tancarem. Per principi, el que volem és ara mateix concreció per part de les administracions superiors. De la ciutat de repòs i vacances, que ja li hem preguntat en altres ocasions per Gardogom, que va ser un projecte, el de l'Albert, que es va presentar una setmana abans de la declaració de l'estat d'alarma i, en fi, de l'arribada de l'impacte de la pandèmia. Després hi ha hagut el canvi de govern de Catalunya, que vostè ja també ha mencionat. Quina informació tenen? Es manté aquella voluntat, aquell projecte inicial, hi ha canvis? Sí, en aquest cas no hi ha només un canvi de govern, sinó un canvi encara més especial. Hi ha canvi d'assignació, diguem, de l'ubicació de l'espai. Bàsicament perquè l'espai de l'estat de repòs i vacances és un espai que prové dels antics sindicats i, per tant, era part d'aquella herència, diguem, històrica que va anar al Departament de Treball, com a part d'aquest fons sindical. Durant una època, durant uns anys, que van estar durant l'època de Shakir, el Homrani, van estar treball i serveis socials junts. Uh-huh. Per tant, no era gens complicat, era senzill que la joventut que està a serveis socials pogués fer aquesta inversió. El que passa és que ara tornem a una situació prèvia, que serveis socials i treball no estan separats. El que s'ha fet ara és important perquè ara el que s'ha fet és l'inscripció d'aquesta peça a joventut. Per tant, pot recuperar joventut, que està a serveis socials, aquest projecte. I la línia que estem parlant amb el director general de joventut és que aquesta és la voluntat, és recuperar aquest projecte i, en un temps no massa llunyà, doncs, fer les licitacions que correspongui i començar a treballar-hi. Mm-hmm. Per nosaltres, seguim pensant que és la millor de les opcions. Una opció que té a veure amb el turisme juvenil i familiar, una ubicació molt interessant, que a més estarà connectada amb carril bicicleta, estarà molt a prop del mar, creiem que pot ser un gran alberg juvenil i això va ser la nostra primera opció. Tornem a qüestions que són més competència directa de l'Ajuntament de Tarragona. Recordo en una entrevista també aquí fa 4 mesos exactament que vostè anunciava que després de l'èxit de la programació de les tecletes al parc de la ciutat l'Ajuntament agafaria el relleu precisament a partir del mes de gener. I li pregunto, no sé si això també està en funció dels pressupostos municipals o no. Si
si es pot fer aquesta activitat, si es pot recuperar aquesta activitat. Vostè va parlar fins i tot de fer una mena de centre cívic a l'aire lliure, sí, al parc de la ciutat. Sí, no, aquesta és la voluntat, i segueix sent mantenint la voluntat. És evident, que tot això, amb aquest temps pressupostari, pot haver tingut certa ralentització, però és la nostra voluntat, és seguir generant aquest espai. Però no només això, nosaltres ja el pressupost de l'any passat, i ho mantenim, tenim la voluntat de fer un nou projecte, un projecte de tot el parc de la ciutat, que sigui un parc més atractiu. A vegades hi ha coses que s'encerten més i s'encerten menys. De la mateixa manera que penso que el parc de Francolí, que necessita més manteniment i més inversió, això és evident, però va ser un parc molt ben dissenyat i que ha provocat que sigui d'una gran utilització, el parc de la ciutat, pel que sigui el seu dia, no va estar prou ben dissenyat i no acaba de ser un parc atractiu, que faci arribar gent. Això ho volem canviar, evidentment. Ho volem canviar, una part és amb aquesta actuació ja directa de les tecletes, però també amb una remodelació del parc que faci que aquest pulmó de la ciutat també sigui utilitzat per tota la ciutadania a diferents hores del dia, com passa o com ha passat amb els parcs que funcionen. I la Quinta de Sant Rafael? La Quinta de Rafael mateix està treballant en fer un projecte que, en principi, sobretot és de consolidació. Abans de parlar d'altres usos, el que hem de fer és que allò tingui les màximes garanties d'ús, que és la principal prioritat que ara tenim. Diumenge que ve s'ha convocat una acció reivindicativa en un altre punt de la ciutat, a la plataforma del Miracle, un tema que, en fi, està sent de debat ciutadà i, a més, també forma part d'aquestes negociacions pressupostàries. L'enderrocaran abans d'acabar el mandat o quan es pugui? Bueno, de fet, també en aquest tema estem treballant i he fet alguna proposta ja també de Next Generation que inclou la renaturalització de la platja. Per tant, és un tema amb el qual ens sentim a prop. De veritat és que qualsevol de les dues opcions, la de renaturalització o la de reaprofitament, té els seus punts bons. No crec que cap dels dues sigui dolent. El que és dolent, el que és negatiu, el que no pot ser és que durant tants i tants anys hagués estat allò allí sense cap tipus d'actuació, ni de renaturalitzar ni de tornar a fer servir. I ara ha arribat el moment. En principi, l'opció de renaturalitzar ens agrada que Tarragona, a diferent d'altres ciutats, que altres models tinguin les platges com més naturals possibles, i penso que també és un símbol de, diguem, d'identificació de la ciutat, no?, amb el seu litoral, que recordo, tenim un litoral magnífic i menys antropomitzat de molts quilòmetres de costa de Llevant. Ja que parlem de sostenibilitat, de medi ambient, recordem que també tenim el fenomen de l'emergència climàtica a nivell mundial i vull preguntar per alguna d'aquelles mesures de la nostra vida quotidiana que el que pretenen precisament és pal·liar els efectes del canvi climàtic, és augmentar la recollida selectiva de la brossa. Hi ha un sistema, una prova experimental, podríem dir, en tres barris, si no m'equivoco, és el Serrallo, Bonavista i Cala Romana, de contenidors tancats per millorar l'accés. Les dades que facilitaven no fa gaire el tinent d'alcalde Jordi Fortuny, responsable d'aquest tema, eren molt positives. Això vol dir que ho podran, si és possible, estendre a altres barris de la ciutat? Primer que dic que sí, les dades són molt positives, són extremadament positives. Jo diria que gairebé a tots els llocs gairebé s'ha doblat el percentatge de recollida selectiva. I això, en tan poc temps, jo crec que ha resultat impressionant. Impressionant també perquè, volem recordar-ho, l'equip de neteja tècnic també s'ha ampliat, s'ha dotat més gent a treballar. Se va crear un cos d'informadors per anar assessorant a les persones de com fer servir els diferents contenidors, de quines maneres, en quins horaris, etc. I el resultat ha sigut espectacular a les tres zones, de manera potser crec que totes tres. El Serrallo partia d'una millor situació i ha sigut el que està ara mateix millor, però a Bonavista, per exemple, que no havia cap prova anterior, el salt ha sigut important. És aquesta línia de treball des dels dos punts de vista. Des del punt de vista de l'emergència climàtica, de l'important que és la recollida selectiva a l'hora de no generar després gasos d'efecte hivernacle i no desitjats, però també ho és des del punt de vista econòmic. Els cànons cada vegada més per la fracció resta i la no recollida selectiva pugen als ajuntaments. Per tant, són diners que no pots dedicar ni serveis socials, ni a cultura, ni a altres coses. I aquí ens convé molt a tots, d'una banda, fer front a l'emergència climàtica i, de l'altra banda, poder disposar millor els nostres recursos. I en aquest sentit se seguirà ampliant i treballant, segur. Mm-hmm. Perquè els resultats són bons i amb el camp de la neteja, que no és un camp gens fàcil mai,
i estem posant molts, molts esforços. Li plantejo ara una qüestió de turisme, perquè recordem que Pau Ricomà també és el responsable de turisme des del passat mes de juny. Ja tenim nou gerent després de 2 anys, Víctor Franquet, i a més aquesta setmana, no sé si podem dir que debutarà a Fitur, no? La Fira Internacional de Turisme de Madrid, que és una de les grans cites de l'any, més enllà de Fitur. Què li demana el nou gerent? Bueno, el nou gerent, hem estat parlant, és una persona molt preparada, que a més a més té molts coneixements en tot el que té a veure amb xarxes, amb posicionaments turístics a internet, etcètera, etcètera. I en aquest sentit jo crec que podem fer un salt en quant al posicionament de la ciutat en àmbit nacional i internacional, però sobretot li demano una cosa, que a més és la meva manera de treballar entre les coses, que parli molt amb el sector, que parli molt amb la ciutat, que parli molt amb les entitats, en què el turisme no és només, una acció econòmica que afecti un sector, sinó que ha de ser una, diguem, aportar un retorn a tota la ciutat. Per tant, hi hem parlat una mica, té una proposta molt interessant que comparteixo, que és la de generar uns clubs de producte, és a dir, que tingui a veure amb els esports nàutics, que tingui a veure amb el litoral, que tingui a veure amb els camins d'anella verda, que tingui a veure amb el turisme gastronòmic i enològic. Tot això hem de començar a treballar-ho, però aviat tindrem els primers missatges molt clars, i entre els altres serà, doncs, ja la constitució molt aviat d'aquest Consell Assessor, Consell Consultiu del Patronat, amb el qual hi haurà els sectors econòmics, però també hi haurà veïns, també hi haurà entitats mediambientals, etc. Perquè ja digui, el turisme avui en dia no és només una activitat que passi en un determinat lloc i en determinats dies l'any, sinó que és una activitat recurrent i normal durant tot l'any, i és el que volem fer. Acabo. Estem a menys d'un any i mig al final del mandat. Déu-n'hi-do com han passat... El temps passa ràpid. El primer mandat de Pau Ricomà com a alcalde de Tarragona. És evident que el seu primer objectiu, el més immediat, ja ho entenc, és el que estàvem parlant al principi, aprovar aquests pressupostos del 2022. Però en aquest any i mig, més enllà dels pressupostos, què és el que li agradaria... No sé si dir tancar, encarrilar d'alguna manera, per deixar un bon regust de boca, segons el seu punt de vista, en el seu primer mandat com a alcalde? Bé, el meu objectiu no pot ser un altre, doncs, que enfrontar ara mateix aquesta recuperació econòmica. I per això aquests pressupostos tenen altres coses, una partida molt important en inversions, perquè les inversions generen llocs de treball i generen aquest tipus d'activitat. Per tant, pensar molt en la gent, posar-nos al seu costat, reactivar-ho des del punt de vista cultural, des del punt de vista comercial, des del punt de vista social. És el que hem de fer ara mateix. Estem sortint d'una situació molt complicada. Hem tingut un mandat atípic, no en Tarragona, tot arreu, que és atípic, que tenim una pandèmia, que duri el que duri, que hagis de canviar, doncs, que ha de fer un esforç grandíssim de resiliència, no? per generar sèrie d'ajuts, com s'han produït 1 milió d'euros al sector comerç, després els bons comerç, també 1,5 milió més, després el no cobrar taxes a les terrasses, 6.000 euros més, perquè pugui generar vida. Al final hem tingut una campanya de Nadal, jo crec que, diu, segons el diuen tothom, bona, perquè s'ha juntat moltíssims esforços de moltíssims conselleries, amb aconseguit, al final, fer que Tarragona aquestes més de 200 actuacions que afecten a joventut, que afecten a cultura, que afecten a comerç, que afecten a esports, i hem generat, doncs, el que volien, un Nadal ple de vida. I hem de continuar amb aquesta línia. Per tant, el que vull ara mateix és treballar tot per la recuperació de la ciutat. Evidentment, desencallant els grans projectes, però també en refent aquestes situacions que portàvem. Nosaltres, ja reitero, tenim dues idees molt clares. Una és la cohesió social, i aquí hem de continuar treballant per igualtat d'oportunitats, coses que potser no es veuen tant, però hem augmentat també les dotacions, els plans educatius d'entorn, tot allò que té a veure amb la canalla i amb l'educació, per mi és fonamental, perquè estem posant les bases per un futur més equitatiu, i també la sostenibilitat, i aquí hi entra tot. I coses que potser a vegades no són massa visibles, i jo diré una. Recordem d'anteriors èpoques que cada vegada que plovia molt hi havia uns carrers del barri del Port que sempre s'anegaven, sempre. Un reduït moltíssim, i fins i tot els últims temporals això no va passar. Bueno, perquè he fet millores al subsol, millores que potser no es veuen de manera molt evident, no...
però per això és una feina feta pensant en la ciutadania, pensant en el medi ambient, pensant en la millor de les condicions, i la nostra feina sigui sent aquesta, treballar tots els barris, fer que aquesta zona lúdica de Sant Salvador, lúdica esportiva, sigui una realitat, que ho serà molt aviat. Aquest famós gimnàs que Sant Pere i Sant Pau, un barri, el barri més gran de Tarragona, no ha tingut mai, tindrà el gimnàs ara mateix, molt aviat, bueno, de fet està pressupostat amb els pressupostos que s'haurien d'aprovar, però si no, es farà igual. Per tant, actuacions a tots els barris de la zona de la ciutat per fer la ciutat millor. Al final jo crec que aquest serà el balanç. Han sigut millor, han sigut honrats, han sigut transparents, i això penso que és el que haurà de valorar la gent d'aquí un any i mig. Ja, temps n'hi haurà. I abans segur que tornarem a parlar amb l'alcalde Ricomà del dia a dia i dels projectes de la ciutat. Senyor Ricomà, moltes gràcies per participar aquest matí en directe al Bon Dia Tarragona, i que vagi molt bé. Fins la propera. Un plaer, ha estat un plaer. Gràcies a Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona, aquest matí de dilluns 17 de gener, el convidat del Bon Dia Tarragona.